me caldea, el blando viento de la emoción, y al desplegarse bueno, bona vesprada i felicitat a tots per vindre i anar a presentar un poquet el que és este any. En primer lloc, donar les gràcies a Conrado Marín i Mirena Falserer perquè a mi, sincerament, se m'acaben les paraules i els elogis cap a ells, perquè la tasca que fan a tots els nivells pel Castelló no té preu i m'agradaria recordar que ho fan tot d'una manera totalment desinteressada i tan sols l'estima cap a dos colors, que són el blanc i el negre, són la justificació pel que fan per esta entitat a tots els nivells. No li lleven ni un minut més a aquests verdaders protagonistes, que són els grans mitjans albí negres que avui ven a contar-nos les seues vivències, però sí que m'agradaria concloure amb una mirada esperançadora i de futur, però que ha de començar ja mateix a forjar-se del que crec sincerament que ha de ser el Club Esportiu Castelló de l'avui i sobretot del demà. Estem on no havíem estat mai, a la tercera divisió, i a més, en aquest trist i difícil camí, portem penjat a les esquenes una dura i pesada motxilla que té dins un deute de quasi 5 milions d'euros. Però estem vius. En un moment crític, però estem vius. I aquest motiu és essencial per a començar a escriure una nova pàgina de la història en blanc i negre. Per tant, coses com no deixar-se influir i enganyar per ningú, actituds com les de posar-se de veres a defendre el Castelló i abandonar posicions de crítica sense coneixement i el que més greu és sense haver menjat un dit, aquest últim estigma sembla que és esport olímpic en les nostres terres, són sense cap mena de dubte avanços que tenim pendents per aconseguir el doctorat en afició perfecta, perquè en la resta tinc el convenciment que són quasi perfectes. I per avalar aquesta informació, poso com a exemple els 21 anys de sequera de futbol d'elit que patim i la marginació política que ha rebut el nostre estimat club. Però aquests exemples són obstacles que com a afició de llut ja hem superat. Només seguint tots junts el mateix camí i superant les anteriors deficiències, tindrem un Castelló segur que millor, gran dintre i fora del terreny de joc. Un Castelló més nostre, que destaca i cuida els seus símbols d'identitat, com són el planter i, per què no dir-ho, la nostra llengua, perquè crec que ha d'estar present en tots els estaments i, sobretot, un Castelló respectat per tothom. Per tant, i com diria Joan Fuster, ara o mai, perquè estem vius, però la construcció d'un Castelló millor és tasca de tots. Moltes gràcies. Buenas tardes a todos. Agradecer a Manel Porcar, en nombre de la UGI, el discurso de bienvenida y especialmente a la Universidad Jaume I que nos haya dejado este salón y sobre todo pues que quiera unirse a los actos del 90 aniversario. Como ustedes saben, el Club Deportivo Castellón conmemoramos que ha cumplido 90 años de historia. Son muchos los actos que se están celebrando pues para conmemorar esta fecha histórica. Quiero agradecer en nombre de la comisión del 90 aniversario a los tres ponentes, a los tres jugadores que forman parte de nuestra historia. Quiero decirles que todos los que estamos aquí les honramos y también les tenemos envidia. ¿Quién de nosotros no ha pensado alguna vez el poder marcar el gol de la historia del Castellón o parar ese balón que venía una parada histórica? Todos les tenemos mucha envidia por no haber podido estar ahí y estamos muy orgullosos de que ustedes hayan defendido la camiseta del Club Deportivo Castellón como nadie y que, a pesar de ya no ser jugadores, sientan que todavía son jugadores y son muy albinegros y muy nuestros. Quizá una de las cosas más bonitas que podamos escuchar la gente, sobre todo los más jóvenes, es que cuando se solicita a los jugadores, a los históricos y a los no tan históricos que no han hecho grandes gestas pero siempre han defendido con orgullo la camiseta, se les pregunta si quieren venir a algún acto del Castellón, la respuesta sea la que ustedes nos han dicho.
por Castellón lo que haga falta, y cuando el Castellón me ha llamado, siempre he ido sin pensármelo. Es lo más bonito que un albinegro puede escuchar. Bien, no me quiero alargar, simplemente también agradecer a Conrado y a Miguel Ángel su esfuerzo para que este acto fuera posible. Creemos que el Castellón está muy vivo. La prueba aquí está, la cantidad de personas que han venido a este evento. Quiero recordarles que son muchos los eventos que estamos realizando y muchos más los que vamos a seguir realizando. El Castellón está muy vivo, el Castellón es muy querido, 90 años y muchos más. Pampa Morellut. Y como muestra de agradecimiento a los tres jugadores, la comisión de aniversario les quiere hacer entrega del plato conmemorativo del 90 aniversario. Víctor Salvador. Antonio Pérez. ¿Me enseñó el papel? Bona vesprada a tots. Disculpeu si peguem miradetes a la xuleta, però ara mateix estic una miqueta nerviós. En primer lloc vull aclarir que la sala i la conferència no té res que veure la UGI, sinó que en concret és el Consell d'Estudiants. És així, Manel? Sí, Manel. Has dit fascista, sí. Correcte, vale? Ha sigut un xicote d'error. Vull agrair a Manel Porcar per organitzar això, a Conrado per prestar-se a contar la història del Castelló, que és el que a ell li agrada realment, contar la història del Castelló. I n'hi ha qui me diu que difícil ha sigut juntar aquests tres personatges, els futbolistes del Castelló. En absolut. Una crida de telèfon. Anem a organitzar això. Per favor, voleu vindre? I l'acceptació va ser immediata, d'estrès. D'estrès. Entonces, difícil en absolut. Molt agraïts als tres. I bueno, passem a presentar-los. Antonio Pérez Balada. Fa un poc més d'una setmana va complir 93 anys, nascut a Nules. No sé què tindrà l'aigua de Nules, però així el tenim més pito que pito. I això. Molt bé. Antonio Pérez va jugar en la penya misteriosa de Nules. En el Nules, en el Castelló, va jugar en l'antic Atlètic Aviación, l'Atlètico de Madrid, València, i bueno, va jugar 12 temporades en primera divisió, 4 d'elles en el Castelló. Va formar part d'aquell legendari equip que tot el món se deprèn i que jo ara mateix no sé si me recordaré. Pérez Martínez Medrano, Santa Catalina, Guillem Santolària. Sí. No, però... Pérez Martínez Medrano, perquè va jugar Selma. Antolí, Selma Santolària. Claro. Però l'alineació que tots els xiquets i tota la gent se deprenia de memòria era Isa. Arnau Hernández, Basilio, Safón i Pizá. Correcte. Però era una alineació que tot el món se sabia de carrerilla. No és la que va pujar, efectivament. No, però... Molt bé. Que no va jugar Guillén, ese dia. Correcte. Pues vull dir jo que aquests jugadors van marcar una època, i que Pérez representa aquesta generació de futbolistes. Juan Bautista Planelles va néixer a Burriana, no vaig a dir l'edat que té, però està jove. I després de va jugar en l'Atlético Salesianos, en la Burriana, de molt jovenet, massa jovenet, se'n va anar a Madrid, a jugar en el Real Madrid, va jugar en l'equip aficionat, va jugar en el Madrid primer equip, després va vindre cedit al Castelló 2 anys, va tornar a Madrid, no sé què va passar, a veure si mos conté ell un poc després, no va quallar en el Madrid. Lo que no estoy de acuerdo yo es en que el
Ho podem dir, Juan? Home, clar. Ja. Bueno. Va néixer el 26 de gener del 51, sí, sí, no? Entonces, no ni l'edat, però que cada un que calcule. I no sé per on anar, sí. Va jugar al València, va jugar al Saragossa, va tornar al Castelló, va tornar a ascendir al Castelló en la primera, és a dir, dos vegades ha ascendit en el Castelló a primera divisió, i després se va marxar al Burriana, on ja se va retirar del futbol. Va ser internacional dos vegades, absoluta, internacional absoluta dos vegades. I bueno, també és un exemple, és per a mi i per a molta gent és el millor futbolista que ha jugat en el Castelló. I Víctor Salvador, Víctor Salvador és nascut en Castelló, per completar la terna va néixer el 4 d'abril del 64, i va jugar primer en un equip local que se deia Todo Deporte, després va jugar en el Castelló en totes les categories, va estar un any cedit al Villarreal perquè així no li donaven bola, va tornar al Castelló, va jugar més o menys, fins que va entrar en el primer equip i va pujar també a primera divisió. És a dir, així tenim representats els quatre ascensos del Castelló a primera divisió. Després del Castelló va tornar al Villarreal, va jugar en diversos equipets, en Torreblanca, en l'Alcora, i va tornar per tercera vegada a jugar en el Castelló. És a dir, ha jugat en tres vegades distintes. N'hi ha qui diu que la història no té importància. Jo crec que sí. Com diu Salvador Espriu, poeta, qui perd o qui oblide els seus arrels per la seva identitat. N'hi ha que veure la història del Castelló. I en aquestes estem. Vull agrair, abans de que es comencem a contar la història del Castelló, la presència d'una persona que quan van presentar el llibre Con Rodellón no va poder assistir perquè estava malalt. És Batiste Beltrán. Este senyor va ser delegat de camp del Sequiol i va ser utiller durant molts anys i sap tot el que se collia dins del vestidor. I mà dreta de Federico Varela. Sí, senyor. Sí, senyor. Pues, salude, Batiste, salude. Jo me pareix que és molt emotiu tindre el senyor Batiste així i sense dubte dona per una altra conferència allà soles. I sense més dilació anem a començar un poc a contar la història del Castelló i això Conrado sap una miqueta. Bueno, moltes gràcies. Ante tot, moltes gràcies a tots per estar així, a els tres principalment. I jo vaig a fer un poc de fil conductor de contar la història del Castelló d'una manera ràpida perquè el que més ens interessa és arribar a les èpoques que ells van ser protagonistes i que ells ens conten les seues vivències d'aquells anys. Faré una xicoteta introducció, intentaré fer ràpid, donant pincellades dels 90 anys del Castelló. Els orígens de... parlaré en castellà, per favor, ¿vale? Us pareix bé? És que m'ho va escrit en castellà. Los orígens del futbol en Castelló se remontan del futbol en Castelló a los principios del siglo XX. Los trajo un norteamericano hijo de un padre castellonense que se llamaba Enrique Beltrán. Hasta 1911 no se empezó a federar algún equipo, que el primero que se federó fue el Deportivo. Después empezaron a haber más equipos como el Castalia, el Obelisco, el Regional, el Ribalta. Y hasta que apareció el principal equipo de aquella época, que fue el Cervantes. Cervantes, estos otros equipos anteriores eran los equipos de los señoritos, y hasta que no apareció un equipo como el Cervantes, que era el equipo de la gente humilde y de la gente pobre de Castellón, fue un equipo que tomó mucha fuerza, pero no tenían medios económicos, por lo tanto tuvieron que estar respaldados por el Centro Republicano, y aquel equipo que se fundó en 1919, en 1921 llegó a ser campeón regional. En Castellón había varios campos de fútbol y el primero fue el Tir de Colón, que era lo que actualmente es el Parque Oeste. Luego estaba el campo del hospital, a espaldas del Hospital Provincial, y luego estuvo el principal, que era el campo de la Carretera de Valencia, donde jugó primero el Castalia, luego el Cervantes y posteriormente el Castellón. El nacimiento del Castellón se produjo el 20 de julio de 1922. Castellón tenía 34.000 habitantes entonces. Y se pensó que un equipo tan importante como Cervantes debía llevar el nombre de la ciudad a la que representaba. Ese día, por acuerdo de la Junta General de la Sociedad Deportiva Cervantes, que se celebró en el Centro Republicano, acudieron 80 personas a aquella asamblea, que decidieron por 46 votos a favor y 34 en contra que se cambiara el nombre de Sociedad Deportiva Cervantes a Castellón Fútbol Club,
Solo duró 15 días esta denominación, porque a los 15 días se decidió cambiarle el nombre por Club Deportivo Castellón, porque se había decidido que no fuera solo un equipo de fútbol, sino que tuviera más secciones deportivas. La primera propuesta de equipaje fue muy variopinta, porque se propuso que la camiseta fuera azul, verde y naranja, y el pantalón negro. Pero cuando fueron a por esta equipación, primero era muy cara y luego no había, y al final decidieron jugar con lo más barato que había, que era camiseta blanca y pantalón negro. El escudo lo diseñó Tomás Colom, que era un prestigioso escultor castellonense, y el primer presidente fue don Tadeo Mallac. Los jugadores de Cervantes fueron engañados a la hora de firmar sus contratos, porque les hicieron firmar en blanco pensando que firmaban por el Cervantes, pero en el fondo estaban firmando por el Club Deportivo Castellón. Los llevaron al Círculo Mercantil, les invitaron a horchata y fartons, y todos firmaron sin ningún problema. Cuando luego se enteraron de que habían cambiado de equipo, algunos no estuvieron de acuerdo y volvieron a Cervantes. La gran mayoría decidió aceptarlo y el Club Deportivo Castellón entonces empezó a andar. El primer partido que se jugó fue una semana después, el 28 de julio de 1922, contra un equipo francés que era el Set. Se perdió 0-2 y durante aquel verano estuvo más que de entrenador, de organizador del equipo, Agustín Sancho, que era un internacional. Había sido internacional, era jugador de Barcelona y había sido internacional, pero era nacido en Benlloc y estaba veraneando aquí y ayudó a, digamos, conformar el primer equipo, porque era el fútbol entonces era muy bastante anárquico. El primer partido oficial se jugó en el campo de la Catedral de Valencia y fue el Castellón contra el Atlético Catalá, que es el actual Atlético Saguntino. El Castellón jugó aquel campeonato, quedó en cuarto lugar y en principio el equipo no tenía mucho empaque, pero poco a poco fue ganando en consistencia. El 29 de agosto de 1922 un grupo de aficionados compró un terreno, que era un huerto de naranjos, y allí empezaron a construir lo que sería posteriormente el campo del Sequiol. Se lo alquilaron al club y nunca le cobraron nada por ello. Resulta que aquel año el Castellón quedó cuarto, pero don Tadeo Mallac tuvo que dimitir porque resulta que un partido Castellón-Valencia lo ganó el Castellón 1-0, pero entonces estaba permitido que los equipos cedieran los puntos, aunque hubieran perdido, si les pagaban, digamos que se podía hacer, era legal. Aquello provocó tal indignación en la afición castellonense que don Tadeo Mallac tuvo que dimitir y además los jugadores del Castellón decidieron no volver a jugar nunca con la camiseta blanca y pantalón negro porque el Valencia vestía igual. Durante un tiempo vistieron una camiseta a rayas rojas y blancas bastante anchas y en el año siguiente, a ver dónde lo tengo, la fecha, que no la veo, contra el Gimnástico se estrenó la elástica actual del Castellón, inspirada en la Real Sociedad Gimnástica Española, que era un equipo de Madrid. Vale. En la temporada 24-25, el presidente fue Bautista Segarra Bernat, que creó las secciones deportivas de atletismo y ciclismo, fichando en el ciclismo a Juan Bautista Llorens, un villarrealense que fue campeón de España de tres pruebas, fondo en carretera, medio fondo y velocidad en pista. Bonkaufer, un entrenador alemán del que se decía que había sido espía en la Primera Guerra Mundial, fue el primer entrenador como tal del Castellón, se instaló en Burriana, donde falleció y donde está enterrado. El Castellón dejó de vestir, ya os he dicho, el pantalón negro, quedó segundo en el campeonato regional y perdió la final contra el Valencia, 0-1 aquí y 1-0 en Valencia. Curiosamente, los dos goles fueron marcados de penalti. Más adelante, llegó en la temporada 26-27, llegó Jack Greenwell, un técnico inglés que había estado en el Barcelona, y el Castellón volvió a ser subcampeón regional. Hubo cambios en la directiva y el Castellón fue progresando hasta que en la temporada 28-29, con don Juan Palomo como presidente, resolvió la grave crisis económica del club y contrató como entrenador jugador a Teodoro Mauri. Aquella temporada el Castellón fue campeón regional, un gran éxito en el club que fue verdaderamente celebrado en la ciudad como lo nunca, porque se había vencido al gran rival que era el Valencia. El 11 de noviembre de 1928, al vencer 3-0 al Levante, en el campo del Sequiol, con dos goles de Montañés y uno de Torregrosa, y esta alineación, Nebo, Torregrosa, Vidal, Archilés, Guillén, Planchadell, Arróniz, Martínez, Mauri, Montañés y Pascual, el Castellón se proclamaba campeón del campeonato regional. Al quedar campeón de regional, pudo jugar el campeonato de España, la Copa de España, y tras eliminar a la Cultural Leonesa y el Elche,
se enfrentó al Atlético de Bilbao. Fue un gran acontecimiento en la ciudad porque el Bilbao entonces ya había sido 10 veces campeón de España y jugaban 6 internacionales y olímpicos en sus filas. Aquí se empató a 2 y en San Mamés perdió 2-1, donde hizo una gran actuación Nebot y donde se hizo un homenaje a Pichichi, el gran rematador bilbaíno, donde el Castellón depositó 2 ramos de rosas blancas y rojas atadas con cintas albinegras. Aquel año se creó el campeonato de liga y el Castellón fue incluido en la segunda división, en el grupo B, pero los desplazamientos eran un desastre y aquello provocó un déficit de 50.000 pesetas solo con la liga. Al año siguiente el Castellón fue englobado en la tercera división, pero ascendió con un partido magnífico en Zaragoza contra el Baracaldo 3-2 y se subió a segunda división y además también volvió a ser campeón regional. Curiosamente, todavía se celebró más por todo lo grande porque aquel año se ganó al Valencia en los dos partidos, 2-1 aquí y 0-2 en Valencia. A partir de entonces el Castellón empezó a tener bastantes problemas económicos y fruto de esto don Juan Palomo propuso la conversión en sociedad anónima del Club Deportivo Castellón. Y para que os suene, os diré que se propuso un capital social de 30.000 pesetas en acciones de valor nominal de 50 pesetas que nadie cubrió, con lo cual a la hora de poner dinero la cosa se quedó muy mal y esto llevó indefectiblemente a que 2 temporadas después el Castellón estaba al borde de la extinción, cesó la junta directiva y hubo nombramiento de una comisión gestora que arregló momentáneamente el problema, pero el Castellón iba muy mal, la plantilla era bastante floja y encima hubo un arbitraje lamentable en el Sequiol de un árbitro aragonés que se llama Hostalé, que produjo tal escándalo que el Castellón lo pagó muy caro. Llegó media hora tarde al partido, en el descanso unos aficionados le increparon y él se lió a tortas con los aficionados, en el minuto 20 anuló 2 goles al Castellón y la gente saltó al campo, él ya no quiso volver, se montó tal griterío y tal escándalo que fue detenido y fue llevado a la Diputación Provincial y pasó la noche en el calabozo. Se le impuso incluso una multa de 500 pesetas. Esto, a la hora de sanciones, el Castellón lo pagó muy caro porque le clausuraron al campo durante 3 meses y dijeron de jugar en Valencia. El club se negó y aquellos partidos se le dieron por perdidos y entonces el Castellón verdaderamente se fue a pique porque la Federación Española no le dejó aplazar aquellos pagos y quien le dio la puntilla fue la Federación Valenciana, que por 8.000 pesetas, 2 días antes de cumplir el primer plazo, le descalificó y le apartó de la Federación Valenciana. Era 1933 y el Castellón desapareció. Luego vino la Guerra Civil Española del 36 al 39 y fue en Castellón durante aquellos años hubo un par de equipos como el Sport Club de la Plana y el Atlético Castellón que intentaron mantener la brasa del fútbol en Castellón, pero nunca pudieron dejar llenar el vacío que había dejado el club albinegro. Después de la guerra, tras el triste episodio de la Guerra Civil, en el verano del 39, las autoridades se dieron prisa en reorganizar el fútbol español y la Federación Española, a través de la Federación Valenciana, llamó a don Juan Traver, que ya había sido presidente del Castellón, y le nombró presidente y le encargó de reorganizar el Castellón. El Castellón jugó en el campeonato regional y fue inscrito en la segunda división, donde quedó cuarto. O sea que lo estaba muy deteriorado, hubo mucho trabajo que hacer. Federico Baralla pasó a ser el secretario técnico de Castellón y Paco Guillén, entrenador y jugador. Los jugadores que jugaban en otros equipos, Racing, Peña Ribalta y Atlético Castellón, fueron los que conformaron la plantilla de aquel equipo. Fue una temporada de transición y de nuevo la ilusión llegó al Castellón. Llegado a la temporada 40-41, que fue la del ascenso a Primera División, creo que es momento de que nos la cuente Antonio Pérez. Antonio, vostè juga al seu poble, a Nules. Sí. I Nules ara està propet, però entonces està molt lluny de Castellón, no? No? Com fer per vindre així a Castelló? En bicicleta. Anàvem i veníem en bicicleta, Miquel Etió, Martínez, a entrenar. És a dir, vostè i Miquel Martínez, que eren de Nules, el va fitxar al Castelló i tots els dies venien en bicicleta a entrenar o els dies que hi entrenen? Una eliminatòria contra el Castelló de Copa de Amateur. Això va ser en la temporada anterior, la 39-40. 39-40. I vam guanyar així, que així va ser un partit prou nivellat, però va vindre el Castelló a Nules i ens va veure un repart de sort de port
però va encontrar allí un porter que ho agarrava tot i es va eliminar. I a partir d'entonces va ser quan van vindre a per Martínez i a per mi. No, perquè algú de querer veure algú amb vostè, no? De querer veure este porter per Castelló. Que era molt gran. I quan es costava anar en bicicleta de Nules a Castelló? Home, doncs pues, com tampoc anar... fet de compte que anàvem de passió. Jovens, en forces, i Planet, que era el terreno, doncs pues, anàvem xerrant, i a la comptada en compte, perquè si tenien que agarrar el tren, estava més lluny a peu del tren, al Sequiol, que de Nules al Sequiol en bicicleta. I vam optar per això, per comprar-nos una bicicleta. Que per cert va vindre mitja Nules a veure amb la meua, perquè era de corredor, ui, Antonio s'ha comprat una bicicleta de corredor, tot se n'anava cap a res. Jo sé que durant la seva estància en el Castelló, bueno, ara contarem el tema de l'ascens, durant la seva estància en el Castelló, el Real Madrid se va interessar per vostè, ja no interessar, sinó que inclús el va fitxar, no? Li va donar diners. Què va passar ahir? Per què no se'n va anar a jugar al Madrid? Jo ha passat el meu en aquesta vida. I quan vaig a plegar de França, que estava en un camp de concentració a casa, pues, després va ser el del Madrid, que ja estava jugant jo en Castelló. I ma mare, sempre que anava a casa, el que passa en els pobles, ui, ara el seu xic, jove, templot, i dineret, i això, pues, se'n van perdut, i sempre estava plorant, que m'han dit que te faràs un perdut, i que poca confiança de vostè en mi. T'ha salvat, que no comptàvem amb tu de la guerra esta, i ara resulta que vol anar a Madrid. I per ella li vaig dir al meu germà, dic, agarres diners i te'n vas a Madrid en Federico Varela, i si aquells senyors volen, bé, i si no volen, jo vaig a Madrid. Va tornar els diners i se va quedar al Castelló, a casa. I com venia Federico, aquells li van dir, en Madrid li van dir, diu, si és pel Castelló, bé, una cosa familiar, nosaltres no ho posem pel mig, però si és per un altre equip, n'hi ha volat. I com era pel Castelló, van tornar els diners i vaig tornar a fixar 2 anys pel Castelló. En el Castelló, la temporada que van jugar en segona divisió, que van quedar classificats per a jugar la Lligueta i després la promoció final contra el Saragossa, això va ser espectacular, no? Perquè Castelló era un poble, xicotet. Per un poble com Castelló, tindre un equip que jugui una promoció a primera divisió en una generació de jugadors com vostè... Contem-nos. N'hi havia 2 grups i el primer i segon de cada grup fent una liguilla. I penso que va ser el Granada. Granada i Real Societat. Real Societat, i Coruña i nosaltres. Els 4. I nosaltres en la liguilla vam ser els últims. I entonces ens va tocar promocionar contra el Saragossa en Madrid. El Saragossa era de primera. El Saragossa de primera. I nosaltres volíem pujar. I vam guanyar el partit nosaltres 3-2. Se'n recorda qui va marcar els gols? Va marcar un Arnau, el de la Victòria Hernández, i l'altre Basilio, sí, ja? Basilio, molt bé, sí senyor. A mi, de fetges no me digues, però de coses que ha passat i ho ha vist, pregunta'm el que vulguis. Va. Abans parlàvem de Planelles com un dels millors jugadors o el millor jugador que ha jugat al Castelló, però Basilio era d'una pasta especial, no? Què tenia Basilio? Basilio era un gran jugador en aquell moment, però un mal feiner. Aquell sempre estava a les caigudes. Sempre. Ell, en els entrenaments, a mi me feia cada gol de mig en camp que jo ni la veia. En els partits no n'ha fet mai cap fora de l'àrea. Sempre per allí. Portant el baló... Pues per estar a les caigudes n'he fet molt. N'he fet molts de gols, eh? Per estar a les caigudes, que n'he fet molts de gols. Pues de fora de l'àrea n'hi ha ningú. Tots de dins, veritat? Tots de dins de l'àrea. Curiós. I entonces ja vas començar a desplaçar-se ell com a delantre centre als costats.
i quan jugava la pilota, pues un o altre se n'aprofitava i dic, pues, en fi, feia el que podia. Després va haver una temporada que és espectacular i jo crec que no se li ha donat mai. Jo vaig dir una cosa, en el Castelló, l'equip més pobre de la primera divisió, jo ha sigut Trofeu Zamora. Sí, senyor. L'any 42-43, Trofeu Zamora. Li van fer 20 gols en 9 partits. En 9 partits, sí. Que entonces se recorda que li van fer molts 20 gols i el promig era magnífic, perquè entonces els partits acabaven 5-6 i aquella temporada... I ara una altra cosa. Estic per dir-te que ha sigut l'únic jugador que ha eixit a ombros d'un camp de futbol pels mateixos companys. I tots aplaudint el camp. I tot el camp contrari aplaudint. Això no ha passat mai en la vida. Guanyem 0-1 en la Corunya i este senyor és a ombros. Va fer tal partit i para és que no se ho explica a ningú. I per mi seria tot era fàcil. Ben col·locat o mal col·locat, allà estava jo. L'àmbit dels corners em deia, diu, vostè no és un home, vostè és Dios. Vostè no és un home, vostè és Dios. Ja podien xutar amb Bullieren, i tan Bullieren, jo no sé què em va passar, que allà estava jo. Això era la ulla de Nules, aquest dia. Ja tres vegades m'ha passat ben bé les cames, això... És que aquesta temporada, a falta de tres jornades, el Castelló... En segona posició. En segona, però en companyia del tercer. Segona posició a dos punts de l'Atleti de Bilbao. I després, desgraciadament, els tres últims partits... Els partits no van guanyar, no van guanyar, però faltant tres jornades el Castelló està a dos punts i de ser campió de Lliga. És una cosa que mai... Allò que lliges i pareix que no se li hagi donat... I l'equip pot jugar molt bé a futbol, Sí. I és que érem una pinya. Érem tots germans, jugares o no jugares, el que volies és que el Castelló guanyara. I això, en un vestuari que ja ho saben, això val molts diners. No és sol que siguin bons, sinó que estiguin units. I a des parlament, per exemple, del partit de la Corunya, vostès per viatjar a la Corunya què feien? Què eixien? Eixien 4 dies antes del partit? Ui, 4 o 5, jo què sé. Perquè jo he anat de Castelló Albacete en gasógeno. Aquells... Vosaltres no m'heu conegut d'això. No. Tinc canes, però són molt joves. Més ric perquè m'ho sabien acabar les armeles que portaven per donar gas al biombo aquell i allà em veiem una muntonada de canyons. Ja, para! Ho ampliem darrere i així anar al basset i tornar. I ara estic en que segueixen. Estoy triste. Lo que li van dir en el lletrer 17 de baix. Diu, pues vine a casa que tinc dos o tres xicotets sense faena i no puc donar-los a menjar, vine que així tindràs alegria. Encara, collons, cobrar milions... Desgraciadament, així n'és el futbol d'avui en dia. Volies preguntar-li alguna cosa més, Conrado? No, a veure... En Pérez s'ajunten, en Don Antonio s'ajunten a tres coses. Per exemple, després se'n van a l'Atlètic Aviació, que després va ser l'Atlètic de Madrid. Jo vaig anar a l'Atlètic Aviació. Però en el 47 va passar a ser l'Atlètic de Madrid. Vaig jugar un any a l'Atlètic Aviació i dos a l'Atlètic de Madrid. Molt bé. I, evidentment, és una cosa que crec que cal dir, que el dia que se va inaugurar Castalia, el porter de l'equip contrari era Antonio Pérez, i el primer gol que va fer el va recibir ell i el va fer Juanito Soria. I el primer penalti me l'han fet a mi, i el primer penalti parant la perdiu en Castalia. Això va ser un partit de Lliga quan vostè està en Juanito Soria el va fer. Vostè està en Madrid i s'entera que així estàvem construint un Camp Nou? Perquè vostè, quan se'n va anar de Castelló, se va baixar el sequiol. Quan estàvem fent el sequiol, jo estava jugant al Castelló. Ai, el sequiol. Castalià. Castalià, jo estava jugant al Castelló. Ja estàvem construint-lo. Sí, perquè un dia
ens encontrem en el tren, que jo agarrava el tren de les 9, que venia de València a Castelló, des de Nules, i me vaig encontrar en Escartín, l'àrbit internacional que teníem. I dice, oye, Pérez, ¿me acompañas? Que quiero ver que están construyendo un campo de fútbol. Pero sí, yo que entonces yo ya estaba jugando en el Castelló. Yo venía a jugar el partit i ell venia a arbitrar. I el vaig acompanyar, me vam anar passejant i el vaig acompanyar. Suposo que quan va vindre ací a, que se va inaugurar el camp, degué vindre la família a vore'l, no? Tindrien ganes de vore'l. El meu germà, no? que ell no se'n deixava una. Aquell últimament estava en la tele i tenia una paretet d'ahir i una paretet d'ahir. Un xinyal per ahir, l'altre xinyal per ahir i ell vento per allà un altre. Tres de mi a la vegada. En què va jugar tres temporades en el València? Va ser un any campió de Copa? Sí. Aixina? I anteriorment cinc en el... No, tres en l'Atlètic de Madrid i cinc en el València. Sí. Volies comentar-li alguna cosa més? No, jo només volia... Jo per eixir de la família me vaig eixir de Madrid per la meva dona que va agarrar fred als ossos i allí no podia estar. Sí que se mor, sí. Per això va vindre a València? No, vaig anar a València, pel clima. Perquè jo quan vaig anar a València estava a Seguirre, jo sabia que era difícil jugar. I Seguirre era el porter de la selecció. Però, sin embargo, jo l'he tingut dos anys al banquillo. El va tindre al banquillo dos anys, sí, al porter de la selecció. I ell va anar a Rio i jo em vaig quedar a València. Coses que passaven entonces. Sí, sí, sí. Mundial del 50. Sí. Jo només, i per acabar, en no em volen cansar... No me canse, jo no. Què te pareix, fill? Me canse o no me canse? El fill està ahí. Ahí está el meu fill. No, bueno... Si volen, entrem per rato. Lo que volíem fer era avançar en la història, parlar en ells... És que n'hi ha dos més. I una volta acabem, si la gent vol fer preguntes, crec que estarà bé un ratet més, vale? Jo només volia fer-li... que mos fera una reflexió, perquè el futbol que ve, vostè ho acaba de dir, el futbol d'avui en dia és molt diferent. Aquell futbol era un futbol no tan tècnic, però sobretot des del nostre punt de vista els camps s'omplien sempre. L'afició era grandíssima, veritat, Antonio, que l'afició era molt gran a tots els camps, igual en l'Atlètic de Madrid, que en el Castelló, que en el València... Els camps eren més xicotets. Home, clar, però les poblacions també eren més menudes. Els camps... Però a lo que me refereix és que l'afició omplia sempre els camps. Avui en dia no s'omplin els camps. I són molta més gent, una vegada, en Oviedo... La tele, ahí vaig. En Oviedo li vaig preguntar jo a un senyor d'Oviedo, dic, vostè, venen a veure'ns a nosaltres, que som un equipo... pobre, sin algo, es decir. Castelló era l'equip més pobre de primera, això que queda clar. I saps què me va contestar? Dice, nosotros venimos aquí a verles a ustedes porque con ustedes, hasta que el árbitro nos pita, hay partido. Aunque estén perdiendo por 20-0, ahí a ver si metemos un gol. Y lo que nos gusta es eso. Era un futbol diferent, de veritat, perquè el que vostè ha dit, aquell equipo... eren tots amics eren gent que se ficava aquella camiseta la sentia de veritat. Allò era una família. Ah, després es contaré dos o tres. Ara és el moment, va. Vaig a dir un taco, eh? Home, no. Que me perdonen. Això era en segona divisió amb nosaltres. Me pareix que per Santander n'hi ha un poble que diu Cabezón de la Sal. Cabezón de la Sal, sí senyor. I a Pepe Salma, nosaltres diem Pepe el Cabut. Sí. I Pepe lleva el cap, i Pepe no ve amb això, Pepe no ve amb allò. I estava fent-se de dia, anàvem ell a una ventanella i jo a una altra, allí mirant, perquè volies veure coses i no veia res perquè era de nit. En això, el tio del farolet aquell, que anava per allí, diu, Cabezón, dos minuts. I salta Salma, diu, fill de puta, tota la vida. Això és el que em diu, eh?
I jo, que sabia de lo que anava, me moria. I els altres, que estaven també al passillo, se van quedant mirant com un orfe dir este tio. Però jo, que sabia de lo que anava, me moria de risa. Però és que li va dir en sec. Diu, ui, ara se'n sembla jugar i ja me coneixen en tota Espanya. Perquè Selma era molt graciós. Sí, sí. Alguna cosa més, Antonio? Alguna cosa més? Vol contar alguna cosa? Sí, home. Anàvem, Martínez i jo, anàvem i veníem a entrenar en bicicleta. I a l'eixida del riu Millars, venim per a casa nostra, a l'esquerra n'hi havia una figuera que feia unes figues de xina. I com entonces no estaven farts, però no patien fam, però no estaven farts. Nosaltres coneixíem totes les figueres, des d'Esquerra, des de Castelló a Nules, coneixíem totes. I estan allà menjant figues, veu, diu, ja, són bones? Ui, puja i vorà. Diu, puja, jo sóc l'amo. I vaig a denunciar-vos. Dic, me de fer-se la pública, a nosaltres ens agraden les figues, aportam-ho, no me n'aportarem ninguna. Menjant-ne les que ens vinguin gana. Dic, si vols començar, i si que n'hi ha dalt és Martínez. I jo sóc Pérez, el porter del Castelló, i el de pensa, i si és Martínez, si és Pérez, mengeu figues, mengeu una patina. Mengeu figues, aquesta figa és vostra, sempre que vulgueu, entreu. Si veiem que... Se va veure que vam pillar un aficionat al futbol. Menos mal. Si no, el quart era jo. Molt bé, seguim. Continuem en la història del Castelló i ara arribarem a Juan Planelles. El Castelló va estar, estuvo 6 años en primera división, desde la temporada 41 a la 47. Las 3 primeras fueron espectaculares, pero a partir de la tercera o cuarta temporada las grandes figuras del equipo empezaron a ser tentados por otros clubes y como el Castellón era la hermanita pobre de la primera división, tuvo que apañárselas como pudiera. Federico Varela y Emilio Vidal como entrenador hicieron maravillas con los recursos que tenía el club, fichaban jugadores que no conocía nadie pero que daban un gran rendimiento, hasta que en el año 46-47 de la temporada el equipo descendió a segunda división. Muchos jugadores abandonaron y entonces el único que quedó, digamos, de aquella época fue don Antonio Santolaria, que quiero hacer una mención especial a él porque debutó con 18 años en el Castellón. El mejor jugador del Castellón y se jubiló con 38, o sea, estuvo 20 años exceptuando los 6 de las 3 que no estuvo el Castellón y los 3 de la guerra, pero debutó con 18 y se retiró con 38 y luego siguió en el Castellón como entrenador y cuando dejó el Castellón en el año 33 se fue al Burriana, estuvo jugando en el Burriana. Lamentablemente el equipo descendió y como económicamente había sido una ruina, la crisis después de la guerra era terrible, el Castellón lo pagó y acabó también, 3 años después, acabó con sus huesos en la tercera división. Estaba en tercera y sin dinero. ¿Os suena? Pues el mejor jugador del Castelló, per mi, ha sigut Santolària. Però el rendiment, eh? És un treball seguret. Dicen que a Santolària nunca se le recuerda jo, quan estava un en mal València, partido. Quan estava en el València, Epi, me deia, decía, allí en Castelló tenia un medio que tenia nombre de santo que no me deixava tocar pelota, dic, Santolària. Aquella mitja de Guillem, Santolària i Santa Catalina era dura. Bueno, el Castellón en la dècada de los años 50 fue un tobogán entre la segunda y la tercera división. Como hechos destacados hay que destacar que la temporada 52-53 el Castellón subió a segunda otra vez con Picolín como entrenador y Joaquín Casanovas de presidente. Se pasó de 600 a 2.000 socios y el equipo hizo una temporada espectacular con grandes registros goleadores. Además había también buenos jugadores como Riera, Vilalta, Ibáñez Monfort, Virgilio Badenes y Luis Serrano. El Castellón estuvo 4 años en segunda, alcanzando el sexto puesto en la 53-54 y en abril de 1955 lamentablemente se perdió el campo del Sequiol.
había que pagar 90.000 pesetas al ayuntamiento, que se recaudaron entre la afición, hay que decirlo, pero que los directivos los dedicaron a pagar las deudas con los jugadores. Luego volvieron a pedir 90.000 pesetas más y la gente ya no las quiso pagar. El alcalde de aquel entonces era un hombre muy aficionado a los toros, pero nada al fútbol, y lamentablemente, como estaba Castalia, el Castellón perdió el Sequiol, que hubiera sido el patrimonio que posiblemente hoy todavía el Castellón tendría, pero que desde entonces hemos estado con una mano delante y otra detrás. En la 55-56 fue colista, hubo una promoción de descenso y el Castellón se salvó de irse a regional de milagro. Fue colista durante dos temporadas y hasta que en la 59-60 el Castellón ascendió a segunda división. El presidente era José Miralles y el entrenador era un excompañero de Antonio Pérez, era Pepe Arnau, el gran extremo, al que por su forma de jugar... ¿Las de la hora? Iba a decirlo, se me adelanta él. Por su forma de jugar tan fría y tan calculadora se le llamaba la Gelaora, o sea que... había vuelto Manolo Domènech al Castellón, el gran jugador internacional con el Sevilla, y Duarte era el gran goleador de entonces. Se ascendió en un partido jugado, en una formación jugada contra el Recreativo de Huelva. La década de los años 60 volvió a estar marcada por la militancia del club en la tercera división. A pesar de la vuelta de Manolo Badenes, en una promoción increíble contra un equipo como el Villarrobledo, el Castellón descendió a tercera. Y luego, tras quedar tres temporadas como primer clasificado y perder tres promociones de ascenso, Castellón era 65, bueno, dos promociones de ascenso, era 65-66, se volvió a subir a segunda división con Juan Ramón como entrenador y fue en un partido de promoción jugado en Elda contra el Eldense. Era el 12 de junio del 1966 y la alineación de aquel día fue Ramírez, Quinocho, Alcañiz, Mendiondo, Aznar, Cela, Palacios, Kuzman, Arranz, Folgui, Echave. Todos aquellos años habían formado plantillas muy potentes y jugadores como Alcañiz, Cela, Quinocho, Tobalo y gente de la cantera que había empezado a despuntar como Babiloni o Paco Causanilles. El Castellón arrasaba en liga, pero cuando llegaba la promoción se topaba de bruces con equipos como el Sabadell y el Jaén que le impidieron subir a segunda división. El 29 de agosto de 1965 visitó en un partido amistoso el Barcelona con motivo de que se le inauguró la luz artificial en el Estadio Castalia, un hecho sin precedentes en Castellón, claro. En la 66-67 el Castellón quedó en tercera posición y estuvo a punto de ascender a primera, que perdió prácticamente en el último partido y con un escándalo arbitral contra el líder que era el Málaga. En la 67-68 llegó a la presidencia don Emilio Fabregat, que estuvo 10 años como presidente y que años más tarde nos llevaría a una de las épocas, a la época más gloriosa del club. Lamentablemente aquella temporada hubo una reestructuración de la segunda división que pasó de dos grupos a uno. Y aunque el Castellón se quedó el décimo, descendió a tercera. Por la relación tan especial que tenía don Emilio Fabregat con Santiago Bernabéu, el presidente del Real Madrid, empezaron a venir muchísimos jugadores cedidos del Madrid. Aquella misma temporada vino el gran portero Miguel Ángel, que luego sería internacional, Juanito, Larrauri, Tejada, Búa, de la Fuente. Pero aún así el club se fue a tercera división. En cambio, el año siguiente fue un año glorioso porque se volvió a conseguir el ascenso a segunda en una gran campaña. Solo perdió tres partidos durante toda la temporada y se consiguió el ascenso en el estadio de la Viña de Alicante, frente al Hércules, con el entrenador Vicente Dauder. En Castalia se había ganado 3-2 y en Alicante se empató a un gol. El gol fue de Mozún y la alineación fue Valle, Celeiro, Ruiz, Mozún, Echarribeitia, Isauro, Folk, Soleil, Cela y Félix. En la temporada 69-70 se quedó decimoprimero en Liga y lo más importante de aquella temporada fue que fue eliminado en la Copa por el Real Madrid y que el infantil del Club Deportivo Castellón fue campeón de España con Manolo Adell como entrenador. La temporada 70-71, Quinocho como secretario técnico y Lucien Miller como entrenador entraron al Castellón y el Castellón quedó clasificado en sexto puesto en la Liga y ya se sentaron las bases de un equipo muy potente que fue el que al año siguiente conseguiría el ascenso. Ahí el equipo ya contaba con Mendieta como portero, con Cayuela, Óscar, Babilón y Clares y un chico alto y delgado y espigado que parecía que no sabía jugar a fútbol y que era muy lento, pero que era un crack y que se llamaba Vicente del Bosque. La temporada 71-72 el Castellón consiguió el ascenso a primera, pero eso yo creo que es mejor que nos lo cuente Juan Planelles. El altavoz, el micrófono. Juan. Sí, ¿arriba o no arriba? Arriba, arriba.
No puc parlar jo. No va? Arriba, Juan, tu. És igual, és igual, dic, pregunto jo. Juan, conta una cosa a José María Arquimbau en el seu llibre, que és que ton pare te tira el baló i tu i li fe que tu el tornares a l'esquerra. Que dia que en la dreta la tornaren tots. Això conta, això és veritat, conta. Això és veritat, lo que passa és que jo en Burriana n'hi havia un col·legi que se deia el Salesian, n'hi ha encara, que és l'únic que té camp de futbol, i el camp de futbol estava obert a tota la gent i fent campionats el Salesian, i ahí tota la gent de Burriana jugàvem a futbol. I, però jo als 10 anys me'n vaig anar a València, als Dominicos, Col·legi Sant Vicent Ferrer, vaig estar intern i allí no n'hi havia camp de futbol, n'hi havia camp de balonmano, allí jugàvem a balonmano. Jo me vaig dedicar en el balonmano, me vaig educar en el balonmano, però d'estiu jugava a futbol. Lamentablement que haguera pogut adquirir més tècnica de futbol i més agressivitat i més costum, però me vaig educar en el balonmano i d'estiu jugàvem a futbol com tots els xiquets. En Burriana, en aquella època, te parla de l'any 60, el juvenil del Burriana no és que li plantava cara al juvenil del Castelló, que era boníssim el jugador el juvenil del Castelló, era bo de veritat. Nosaltres inclús podríem golejar-li. Jo en 4 partits que vaig jugar en el juvenil del Burriana contra el juvenil del Castelló, crec que vaig fer 9 gols segurs. Vull dir que, i avui en dia el Burriana, pues no sé, lamentablement, ja no sé si juguen a futbol o no juguen, o ja o se dediquen a altres coses i ja no és el que era. Vull dir que en aquella època en el Castelló, sobretot en la província de Castelló, el futbol era potent i en canvi en balonmano no, el balonmano eren molt fluixets, cosa que va canviar-se. Però sin embargo n'hi ha alguna una persona que te veu jugar a futbol als Salesianos i en 16 anys se t'emporta que va a Madrid. Com va ser això? Bueno, no, jo crec, el que no m'explica és mon pare com em va deixar anar-me als 16 anys. Jo crec que una persona als 16 anys, conforme estaven les estructures en aquell moment dels clubs de futbol, que ni n'hi havia masies ni instal·lacions com el Villarreal per portar la gent, jo lamentablement, avui en dia, menys mal, suposo que en lo del Barcelona, l'escola del Villarreal i tot això, Ciutat Esportiva, n'hi haurà un control més ferm sobre la situació dels xiquets. Però a mi, en aquell moment, menys mal que en Espanya n'hi havia una dictadura, menys mal, en l'aspecte que pues, un xiquet de 16 anys, conforme estava allí, alguns se van perdre. I avui en dia, en el problema de la droga i tot, vull dir que el Madrid i tots els clubs, lo que se diu que controlaven, no controlaven, perquè cada un vivíem en una casa particular, en cases particulars, controlaven, no controlaven a ningú, a no ser que tinguera accident. Tot això és mentira, excepte quan a partir de la Masia i el Villarreal, quan fa la Ciutat Esportiva, sí que té allí dormitori i sí tots els xiquets. Es controlen. Controla els xiquets, que no se'n pot tindre. I me'n vaig anar, bueno, perquè efectivament, aquest any que jo en 15 o 16 anys vaig jugar en el Burriana, quan vaig fer una bona campanya, que pues, me van veure els de la penya madridista i me'l van portar a mi i al meu cosí Ramon Corella a Madrid. I jo crec, jo per mi, avui en dia, jo un fill meu no el deixaria anar. Claro, és que és molt jove, en 16 anys molt jove. Jugues en el juvenil del Madrid, guanyes 2 campionats d'Espanya i després jugues en el Madrid aficionat. Inclús arribes... Una cosa, jo per exemple, com era un dels poques... Únic, me pareix dels... De tots els que estaven allí en Madrid, l'únic que estudiava era jo. L'únic. I als 17 anys vaig aprovar el preu i en 17 encara no tenia 18, com tenia classes per la vesprà i no podia entrenar en el juvenil, pues Muñoz, estranyament, i Malbo, que era l'encarregat, Miguel Miguel Malbo, que era l'encarregat de les seccions inferiors del Madrid, no, vull dir, allí no, el Madrid no era el Castelló, que n'hi havia una secretària i un secretari. Tenia una organització més completa. Era un món, vull dir que n'hi haurien 100 empleats allí. Pues me van dir, pues ve a entrenar en el primer equipo. I jo vaig entrenar en el primer equipo i la veritat, bueno, i el Miguel Muñoz, com me deia este, me pegava unes palices, tio, que me reventava. I jo dic, bueno, este, al menos, y el, ¿te quieres quedar a chutar? I dic, a chutar no me vaig a casa que estic mort. És veritat, no anem a veure, n'hi ha coses que alguna gent, bueno, compta així, ja està, suposo que no hi molt en la premsa. Pues la veritat, home, jo, sí, definitivament. Jo no he sigut una persona, ni sóc treballadora, sóc una persona còmoda,
I en tota la meva vida he intentat jugar a futbol i aplicar les meves coses sobre la meva intel·ligència, no anar a córrer per córrer, que és una altra qüestió. Cada un suposa que vostè com a porter, com a porter tampoc correries molt, perquè si no, no hagués jugat. Vull dir, si un porter comença a córrer... Però me pegava en cada meneu. Sí, ja. Cada un té la seva funció, crec, en futbol i en totes les qüestions, cada un la fa. Si fas una altra cosa, no t'ho dic jo, que a mi em veia una palissa com un dimoni. N'hi ha una curiositat que tu... No. N'hi ha una curiositat que tu vas guanyar el campionat d'aficionats d'Espanya contra el Sant Antonio, allà en Canàries, i a la setmana següent Miguel Muñoz té que ir de per jugar la final de Copa d'Espanya contra el València. Jo estic en la primera plantilla, jo ja no jugo en l'amateur. Jo estic en la primera plantilla. Entonces te baixen per jugar en l'aficionats? No, bueno, en un club com el club no baixen. Tu eres amateur, estàs en la primera plantilla i pots jugar en l'amateur quan te necessita. Però vull dir jo que en 8 dies guanyes dos campionats d'Espanya, sí, un aficionat i el campionat d'absolut. D'Espanya, Espíldora i jo, que estàvem en el primer equip, que entrenàvem en el primer equip i cobràvem com en el primer equip, per almenys la mensualitat, pues, com no jugàvem en el primer, pues vam anar a reforçar a l'amateur, per cert que l'entrenador de l'amateur no me'l volia, eh? Vull dir, però no. No, perquè tenia un bon equip allà a l'amateur del Madrid i no me'l necessitava, però li van dir, a esto de jugar ahí. I va coincidir, a més, que el Madrid arriba a la final de la Copa i se li lesionen tots. I Pepil de Rayo vam anar allí, també. Sí, sí, perquè tu entres de suplent a la final de Copa. No. Va, o per Amancio o per Grosso. Per Amancio me pareix que va ser. O per Grosso, sí. No me'n recordo bé. Pirri, Amancio, Velázquez, Gento... Quina quadrilla, no? Sí, el que passa que... Cracs. Anem a veure, ese equipo, estem parlant ara la gent, ja, sí, ese equipo estava fet a la imatge que havia fet Di Stéfano, que era un delanter centre nou que corria una barbaritat. El nou Di Stéfano no era un delanter centre estil Tobaldo o Basilio, que estava de l'on, encara que Basilio, per ser segons diu Pérez, sí. És el primer que comença a manejar-se, però Di Stéfano no és que se manejava, Di Stéfano pareixer anava bum bum com una moto. I Grosso, que és el que substituís a Di Stéfano, mira, estic parlant així per extraterrestre, no, Víctor no tindrà ni idea del que estic dient, no, però és igual. I Grosso, que substituís a Di Stéfano, és el que també corre, no n'hi ha de l'entrecentro en el Madrid clàssic aquell que estava ahí. I clar, quan Grosso se lesiona, i jo no sóc aixina. Jo era en punta, en principi, o era un jugador tècnic del centre del camp, però no era ningú corredor. I clar, Velázquez i jo podíem jugar sempre que al costat n'hi haguera un que tallara molt es donara, no un altre, que me pareix ja massa tècnic, no? Massa malfeiners, tot. Pots, anem a veure, es pots, dic jo, es pots ordenar, que per això està l'entrenador, no? Home, trobes un porter que estiga nerviós, comença a córrer, el porter diu, on està el porter? Pues està per allà amb mi, per favor. Però això, això tal vegada vol dir que eren figuretes que tenien que jugar sí o sí? No, qui, els altres? Sí. Els altres, magnífics jugadors, home, ojo, eren magnífics jugadors. I sent espanyols van a ser campions, tots espanyols van ser campions d'Europa, que ja és difícil. Uh-huh. Jo crec que és magnífic jugador de talla internacional, per supòs, no fa falta que ho digui jo. Sí, sí. I després anem a l'any 71, quan algú t'oferís vindre a Castelló Cedit. No, a mi no m'oferís, no. No? Ho demanes tu? No, jo... Conta'm com va ser. Encara que jo quan... Una volta, anem a veure, un dels primers problemes que tenim en el Madrid és quan a mi me passen de juvenil al primer equip, la primera, quan anem a cobrar, el Madrid cobrava en aquell temps era el 69, en el Madrid. 69. En el Madrid se cobraven els fadrins 18.000 pessetes al mes de jornal, de sou, i 30.000 els casats, que era una cosa especial, més la fitxa. Jo no tenia fitxa, perquè no sé si sabeu, és que passaven en aquell moment del juvenil al primer equip, eren amateurs per tota la vida, i si arregaves el club i te ficaven la fitxa, si te feien professional, que estava la fitxa olímpica, que ni eres amateur ni eres professional, ni havia firmat cap contracte. No, era un contracte per tota la vida que n'hi havia sense saber què cobrar. Bueno, el primer cacau que tinc jo és que quan vaig a cobrar la primera...
la primera nòmina, en contra de 18.000, li tinc 11.000. Jo i Espíldora. Te'n recordes, Espíldora? Sí, jo, bueno, sí, sí. I me n'anem a parlar en l'entrenador i diu, ah, no, bueno, i que os suben tal. Anem a Malva i diu, escolta, a mi no es tracta la primera plantilla, perquè ja és el primer que acaba, 11.000. I dic, escolta, jo quina fitxa tinc? Jo no tinc, no sé, ninguna fitxa. Per això, en canvi, en aquell moment, en el Madrid, això no se podia dir, o era un moment especial. Mm-hmm. Perquè tampoc els futbolistes han anat demanant coses, anem a veure. I jo, a partir de tot això, jo no exigir jugar al Madrid, com ha d'exigir un xiquet de Burriana jugar al Madrid, però almenys cobrar bé, no? Jo, home, jo per ser reserva del Madrid, però almenys hauré de guanyar diners, perquè si estic perdent, jo era un bon estudiant, no un magnífic, però un bon estudiant, estic perdent jo la meva carrera, que jo no faré res, però almenys guanyar diners. I jo li vaig dir a Muñoz, mira, aquí mucho Madrid, però jo voy en un 600. Un 600, todo un mal jugador del Madrid podría dar un 600, pero lo menos comprame un Ford Mustang con portacalpes, tío. Hostia. Y ya vais teniendo problemas, pero eso. Y cuando vais a ver yo el panorama, que siempre me ha preocupado mucho, yo he visto jugadores del Real Madrid, veteranos que se ha conocido y que han sido campeones de Europa, y a mí, yo los he visto, eran personas indigentes. Personas indigentes. Dir, acabat el futbol, no tindré ni un duro, ni professió, ni tindré res, i això és molt fort, i això és el que jo... I jo li vaig dir a mon pare, escolta, jo no vull saber res del Madrid, ni hòstia, ni botifarra, me'n vaig a casa i vaig a estudiar. Bueno, em vaig quedar, i estan en d'estiu, en Burriana, pareix ser que el Madrid, quan tenia relació en Emilio Fabregat, pues va vindre a ma casa i mon pare diu, mira, mentre estigues així, pues jugar a futbol. I dic, bueno, pues... I vaig fer cas i vaig ficar a tornar a jo. I no vaig ir mal del tot, no? Home, vaig tenir problemes jo també en castelló, entonces, bueno, tots els puestos han tingut jo, al principi. La meva manera de jugar no agrada a molta gent, inclús a mi tampoc m'agrada moltes voltes, però, perquè clar, has de ser ambiciós, constant, corredor, tal, bueno, no sé. Sí. Bueno, però el primer any que estàs així, sí, claro. Correria, corria, els altres. Jo tenia 3 anys, me recordo molt bé. I aquell pla d'elles... era un futbol que inclús Vicente del Bosque ho ha reconegut públicament, que el bo d'aquell de Quinta era ell. Estomé jugava a futbol d'una manera completament espectacular. Més que jugar ell, fer jugar els altres. Ell quan diré ara vaig, agarrar la manica de l'equip i assistir. I si n'hi havia que fer coses, entraia, perquè tenia aquesta capacitat de pegar-li el bo d'una manera, en la dreta, en l'esquerra, de cap, com vinguera bé. Però sobretot, i no fonamental, és que se col·loca en el camp d'una manera que feia jugar als altres. Els altres eren més bons del que està bé. I això crec que però el cervell no era el mateix. Efectivament. Hi ha qui fa córrer la pilota i ell corre poquet, però corre la pilota. Però i aquest jugador que fa córrer la pilota és amb un to ràpid. Amb un to. Més que un altre que siga ràpid, que la tira quan no. Sigui entre el corre la pilota i quan ell volia, corria també. N'hi ha coses que ara sí, que estem en família, se poden sempre dir. A Manolo Clares, quan estava així, que sempre ha sigut golejador, Manolo Clares. I ja en el test, quan jo he sigut col·laborador de Levante i bueno, de Castellón Diario, per escriure havia de pensar, i a mi no, que dir que Clares era torpe, i dic, perdona, anem a veure. Clares no era torpe. Ni no, és que tu li donaves aquests gols i en acabant curible em va donar més. Clares va fer 23 gols en una temporada, en el Castelló ne feia 13-14 en primera divisió, són molts gols en el Castelló, i en el Barcelona ne va fer 23, vale, perquè dominava més. Això. Bueno, però anem a veure, quan un és centrocampista, i Víctor ho sap, Pérez no ho sabrà tant perquè era porter, anem a veure, quan tu tens el valor, i a mi m'ha passat alguna volta, li el dones al que se desmarca, n'hi ha un que se desmarca i te la demana, no? No, tu no pots tirar el valor on tu creus, perquè... on tu creus que hauria d'haver-se desmarcat si aquell no s'ha desmarcat. És a dir, que el que se desmarca i ho fa fàcil és el delanter i tu tens l'habilitat de donar el baló on ell el demana. Per això quan diu Basilio que era sabut i feia gols, havia de ser molt intel·ligent, que ell se les buscava. Anem a veure. Jo no sé, n'hi haurà gent que fiqui el tir l'àrea. Basilio se n'anava als costats. Tu saps per què se n'anava als costats? Perquè tenia por als defenses. No, els defenses no peguen, si no tens el baló no peguen els defenses. Però si ell estava al mig, ell tenia el baló al mig i allí al costat només tenia un i podia fugir, que allí al mig no.
Vull dir que n'hi ha delanters que ho fan tan fàcil com Clares sí. i Basilio, que fan els gols que són fàcils, però clar, i és qüestió d'ell, diu, no, és que Torres havia de marcar-se com un dimoni. Sí, aquestes dos temporades que vas estar a Castelló van ser espectaculars, per lo menos, bueno, pa tu com sí, en el nivell personal, però pel club va ser espectacular, un ascens a primera divisió, el dia del Mallorca, recordes que estava Castalia a reventar, i la temporada següent en primera divisió. I una qüestió que volia dir, que a mi quasi no us en recordeu, el mateix any que pugem, quan pugem, acaben d'haver ascendit, juguem la Copa contra el Barça, que quedem així 0-0, sí. I allà en Barcelona sí. perdem 2-1, sí. que fa gol Cela de falta, sí, bueno, sí. que plovia una aigua com un dimoni. M'ho trobo en mèrit guanyar 2-5, eh? En mèrit guanyar. A mi me fa una parada Reina, que en el 2-2, per tota l'esquadra, i jo me vaig quedar, bueno, i molta gent això no ho sap, pues, i ese partit, quan me vaig acabar de dutxar en els corredors del Barça, del vestidors del Barça, vos en recordeu de Rodri? Rodri, com el Rodri lateral dret? Defensa, sí. Sí, el lateral dret del Barça, vos en recordeu? No. Ramallet, Rodri, Olivella Gràcia, molt bé, Ximusa, Olivella. Rodri era representant del Barcelona i havia sigut entrenador dels juvenils i m'havia enfrontat en ell. Doncs pues tenia, me va cridar i tenia un taló de 5 milions de pesetes en aquell moment per donar-me a mi que anara a comprar la baixa al Real Madrid. I jo no vaig voler. Perquè ell no podia anar directament en aquell moment, directament no, però ara n'hi ha... Això té un recuant. Ara n'hi ha intermediaris... Bueno. Sí, però no estava còmodo. Claro, no. Però jo estava en ella, n'hi havia moment que jo ja estava a gust, així, claro, en Castelló, tenia tot. Jo així tenia el cul que podia estudiar i en 2 anys vaig treure el selectiu de ciències, ojo, 2 anys m'ha costat, però vaig pujar a primera divisió, tenia una nòvia que estava a gust de categoria, estava en el meu poble i damunt guanyava diners. ¿Vale? I no anava en un 600, ja m'hi vas comprar un mini i m'hi hagués comprat més coses. Dic que jo estava de categoria, Eduardo ho sap. Jo estava així de meu. I sa temporada en primera divisió n'hi ha un partit que és espectacular, i recorda molta gent, Conrado va estar en el camp, jo encara no anava, que és el 4-0 al Barça. Es va usurrar, eh? Sí, bueno... Sí, va ser com a líder, no? Ah, pues sí, no me'n recorda. Jo crec que està d'aixecar 9 anys, me pareix, pot ser això? No sé. 73, abril del 73. Sí, claro. Jo portava la bandera del Barça. Sí, és un partit perquè en la grada de la porteria més lletja, de darrere, que era horrorosa, sí. Jo crec que ha fet més gols en la de la Torre, que era més ampla que se veia més, perquè això era molt, no? La del Bar era molt... Pues ahí estava tot ple del Barça, de jugadors del Barça, i quan van picar, no sé, el segon gol el vaig fer jo, primer en Manolo Clare, de falta, el segon el faig jo, van començar a trencar carrer, ja tirar-los al camp, i el vaig veure. El Modillas, també. I carrer... El partit va sortir perquè aquells va vindre molta gent... És que i s'agrada la van muntar a apostar perquè venia molta gent, molts aficionats del Barcelona, i s'agrada no està, Sí, sí, sí. Hi havia un... Sí, però fer un equip de futbol no és fàcil, eh? No és fàcil. I quan ha dit Pérez que l'ambient entre els jugadors és important, però aquest ambient se fa quan no n'hi ha una rivalitat entre els titulars i els suplents. Quan els suplents i els titulars saben que els titulars ho són perquè s'ho mereixen i tenen un prestigi, ja no n'hi ha res, i quan les coses van bé, això, perquè quan van mal, ojo, en el Castelló n'hi ha cacaus, en el Burriana, en el València, en el Madrid i el Barcelona s'arma un cacau que hi va tot a l'aire. I això, per això t'ho dic jo que... Bé, jo d'aquella temporada ho recordo molt bé i va ser una temporada espectacular, vas començar molt mal l'equip, perdent en casa diversos partits, el Ricó va 4-4, i tot i anar sent un guanyador del partit, però jo tampoc el equip va remuntar, i va fer una segona part de campionat espectacular, el Castelló va acabar quin, fer un futbol tan espectacular que la temporada anterior, quan estàvem en segona,
se va agarrar el entrenador nacional de selección nacional de Kubala y va a agarrar al Castelló para hacer un partido amistoso y va a agarrar al Castelló de sparring. Van a quedar 0-0 y el Castelló se va a venir a guanyar. Quan se va acabar el partit, la premsa de Madrid li va preguntar al seleccionador si en el partit següent anava a veure els que havia seleccionat, de Niliva, de Aquells, o s'aturia al Castelló. Però Conrado, en aquell temps la selecció espanyola no, la, no és la d'ara, eh? Home, no, anem a veure. El Castelló està en segona i jugueu molt bé. Sí, però clar, nosaltres juguem bé ja que no està en l'ocoplatge que està en nosaltres. No vull dir, ara veus una selecció espanyola que la toca, en aquell moment cada un anava a la seva. La jo quan vaig veure la primera volta la selecció espanyola a jugar i jo vaig jugar, això era un desastre, cada un anava a la seva. No, no, no. Sí, la fúria espanyola, la fúria. Home, la fúria. Mira, vaig a contar-te en una. Vaig a contar-te... Bueno, bueno, però la fúria, mira, en el 68 o això vam anar a la selecció juvenil a jugar al campionat de la UEFA a l'Alemanya Democràtica, n'hi ha del Bosque també, i n'hi havia un mig que li diuen Carrete, que venia d'Astúries, de l'Oviedo. Carrete. No, no, que, però aquell de juvenil jugava de en el centre del camp. I aquell era un minero mal parlant, muy menos, le de León. De León, no, Astúria, Astúria, mal parlant. Ell era el parlant. Bueno, pues ixe, perquè veig lo que allí han estat jugant, jo van jugar una volta a Espanya contra França i además contra Bulgària en un camp preciós, un estil com el del el Molinón en estadi tot i n'hi haurien espectadors, però n'hi haurien 10, no n'hi havien més. No n'hi havien més, això és normal, vale. I quan li arribava el valor a ell, li pegava, quan li venia li xutava i feia, me cago en l'hòstia per Espanya, i a la grada, dic, tu, pues vés tu a per la grada pel valor, ja anem a veure. Per Espanya, dia, i no, bum, i li pegava hòstia i la tirava arreu. Bueno, avui en dia, jo vaig llegir la recient Copa d'Europa, quan ha quedat campiona, que diuen la transformació que ha fet Luis Aragonés i del Bosque i Guardiola, que siga, la selecció espanyola, que ara n'hi ha un ordre i cada un sap el que ha de fer. Pedrao guanyarà, normalment guanya, però sap cada un. En aquell moment no sabia ningú el que havien de fer. El que passa és que n'hi ha equips com el Castelló i tot això, que n'hi ha un moment, un estil que s'acopla també, no és que el passi a l'entrenador, sinó s'acopla a ell mateix en aquell moment. Ara ja no, ara suposa que els entrenadors són els que el fan, l'estil, jo no ho sé tampoc. Però el que veig pare és que és així. El fet més, un dels fets més importants que ha viscut la història del Castelló va ser la final de Copa. S'han contat moltes històries. Jo voldria que me contares què va passar aquest dia, perquè el Castelló era superior, o sigui, fer millor futbol que l'Atlètic de Bilbao. Ah, sí, però no era més potent que el Bilbao, El Bilbao i el València, que vam eliminar, eren, no juguen a futbol com juguem nosaltres, però eren més potents. Una persona de futbol ho entén, això, anem a veure. Per jugar a futbol i guanyar no fa falta tocar la met. Només si eres potent, tens una bona defensa, però és un bon porter. Però n'hi ha qui diu que vosaltres no vau estar al nivell que vau mostrar durant tota les eliminatòries. En aquest partit, Clares va jugar, que no havia d'haver jugat, que estava lesionat. Efectivament, Clares no havia d'haver jugat, perquè estava lesionat. I no sé si al mes siguen el van operar de la cama, del genoll. No estava per jugar, vale. A mi me va marcar, aquell jo no la vaig tocar. Possiblement pensant ara, o això, jo haver-me ficat, ja que si ja veurem segur que aquell me marca, jo haver jugat de l'antercentro, que el partit anterior així contra el Gijón jo jugué de l'antercentro en punta. M'haguera ficat en punta i haver ficat en el centre a Cayuela o a algun metge, i jo haver-me ficat allí, que me marque, estic allí jo. Fas tres dos. Sí, però jo jugué de l'antercentro i toque molts pocs valors també de l'antercentro, perquè el jugar davant no la toque molt. Sí, en la final jo sempre vaig pensar que va ser un error de voler no ficar a Cayuela. Sí, però clar, és que no estava bé per jugar. Clar. I a més, el Miguel Ángel Villar no era molt bon jugador d'això, però marcador era, I si ha marcat a Curif i Curif ni l'ha tocat. A Curif li va pegar un hòstia. I damunt li va pegar un hòstia. No sé, el tema, és que el tema de la final de Copa és molt apetitós, no?, parlar... Sí, bueno, però hem de ser serios també. Quan nosaltres eliminem el València és de miracle també, gràcies al porter, a Corral i a Paco Causanilles, que en la d'això fa un gol, sí. El València, ojo, el València.
Pérez, la que va fer Pérez en, parant en, quan jugaven el Nulo del Castelló, que el va parar Totter, o en allà en Oviedo era, o... La Coruña. La Coruña, doncs pues, el mateix va fer Corral, Corral. Ahir. Forment va ficar 4 o 5 al poste. És una que... I la prova... En Moratros va debutar Iborra, un mig centro del, del port del port de Sagunto. Estem parlant del partit d'ixe. I quan s'acaba el partit, m'abraça, diu, ui, en tu no perdré mai, en tu. Dic, algun dia voldràs pegar-me. Si que dia ell, diu, ho faria sempre igual. Ojalà. Ojalà. No sé, voleu que comentem alguna cosa més d'aquesta eliminatòria? Perquè és que és l'època daurada del Castelló. Sí, és veritat que jugàvem bé. Va vindre del Bosque l'any de Lice, està de Clares, està de Tonín, està de Fèlix, la defensa Figueiredo, Òscar Mapidoni... Lo lament... quan... I Corral, el que tu dius, sí. Clar, anem a veure, a Corral, quan perdem aquests primers partits, que estava Mendieta, estava jugant Mendieta o era Kistain, no ho sé. Pues el Muller li planteja el portar a un altre porter, bueno, i Corral està més el que un bon porter, ojo, eh? Mm. Joan Mendieta, Joan Kistain, en l'ascens, sí, sí. Els últims partits jo Mendieta. Però l'any següent en primera es comença a Kistain, se lesione i a l'altre l'expulsen i entonces falta un porter i és com va vindre Corral. Es començava la lliga, sí. A partir de 7 o 20 i a partir d'ahir molt vam recuperar també, sí. La mala sort que va tindre Corral és que després va seguir el Castelló, però va, ara ho contarem, va vindre Racic, ja, ja. Racic era molt de Racic, eh? Després de la final de Copa tu tornes al Madrid i jugues poquet, però resulta que ve el Madrid així a jugar a Castalia i l'entrenador te posa. Mos fica a mi del Bosque, no sé per què ho va fer, això, també. No te van eixir molt bé les coses, així. Home, també me van picar a un que li dien donat i no la vaig tocar, jo. Home, no la toques, si no la toques no pots jugar. Dumat era, no? Aquell francès seria? O Dumat o Eusina, sí. Dumat seria. Sí. Haguera pogut marcar a Mancio, no? Bueno, al Mancio el van expulsar també. En el Charri se va pegar o no sé què. Sí, el van destituir després de jugar en Castalia. Bueno, però la història en el Madrid sense estar jo s'ha repetit algunes voltes, no? En Benito Floro i en alguns més, o no? Me refereixo jo que jo he estat en un Madrid en èpoques redeu, allà estan renyint tots, eh? I allí no és Castelló, que pues, tindrà els periodistes més o menys, però allí la premsa és embolicat. Collons, sí. Em vol dir. Contau. No. Bueno, pues ara ho contaré jo. No, resulta, anem a veure, quan les coses van mal i tots estan en problemes, pues, que n'hi ha uns jugadors, que són els que eren titulars, que acorden no parlar en la premsa. I com en els dijous jugava, el dijous l'entrenament corresponia sempre en el Madrid, el matí jugàvem en el Bernabéu, una hora jugava el primer equip contra el juvenil o l'amateur i la segon part la feia l'equip suplent i jugava contra l'amateur o el d'això. Bueno, quan els suplents del Madrid acabem tot i entrem al vestidor, veiem, hemos acordado prohibido hablar con la prensa. I digo, i amb tot que mos ha dit, tal, ja estem a la mateixa. Aquells, bueno, no res. L'endemà va eixir en la premsa tot el que havien parlat aquells, ja havien dit. I com jo era amic de Julián García Candau, Benito me va culpar a mi dient, no hableix aquí que està el xivato. Jo vaig anar contra ell i clar, jo pesé 80 quilos, que pesava 70, i el vaig agarrar, el vaig tirar en terra i quan vaig anar a Real i pues, me'l van agarrar. No res. Bueno, a la setmana, quan se van aclarir les coses, pues, me va demanar perdó i tot, que no era jo i era un altre, en fi, no volta. Tampoc. Benito era un central... En bigot. Per cert, que m'han dit que no sé que està té Alzheimer. M'han dit, no sé, pobre, molt jove. No sabem. Bueno, Juan, te'n vas després a València. Lucien Müller te quiere de pa jugar en el Saragossa. I desgraciadament i te lesiones. I te lesiones. Jo també, buh, mare. Saragossa. Però una cosa. Jo no mai vaig entendre per què estan en València, estan bé. Sí. Va ser un error perquè jo me case
i com Muller va vindre per mi, dic, m'aniria a veure... Merda. Estava per pujar ja, vaig forçar la cosa i la vaig enganyar, ells vaig enganyar. Però en fi, són la vida així, no? Sí. No haguera pogut tornar al Castelló si haguera estat en València també. Bueno, vaig tornar en el València en un partit d'amistós que van guanyar el València 1-3, que vaig fer tots els gols jo. No ho vau contar mai, això. No. Partit amistós en la Madalena van vindre. Recordes aquest partit? Jo vaig estar. També no és una època... Desgraciadament no és una època gloriosa tampoc del València, però tenia bons jugadors. Quan jo me'n vaig, que força, han de fitxar a un centrocampista tècnic i fitxen a Solsona. Si no, a Solsona no l'haguerien fitxat. Estava... I està de Saura. I en Saura vaig jugar-hi una temporada. Bueno, tu te lesiones en el Saragossa i et vens a recuperar-te a Burriana, perquè és una lesió que estàs 8 mesos parat. Sí, no, en aquell moment m'operen en Saragossa un metge, el jefe de la Seguretat Social, i no tenia ni idea. I al cap de dos, me vaig retirar del futbol i al cap de dos anys vaig a Cabot i me va operar, me va dir que m'operara i si vols jugar a futbol, pots jugar a futbol. Però vés amb cuidado que quan siguis major tindràs artrosi, i ja la tinc. Jo recordo, ja era menut, però recordo que sentia mon pare que deia a casa, diu, Planelles està entrenant en el Castelló una altra vegada, i vas jugar algun partit amistós i tal, però i al final vas tornar a signar per el Castelló. Sí, va ser un amistós contra València, va ser el primer dia que va decidir. Sí, no me'n recordo. I després en febrer és quan... Ja va jugar el segon part. En gener hi ha fitxes. Sí, i en febrer és quan debutes contra el Granada. Sí, t'havies lesionat, contra el Granada i debutes una altra vegada contra el Granada. Sí. Home, en aquell moment, perquè don Antonio Sales no era partidari de fitxar jugadors com jo. Ell, la teoria i la pràctica de don Antonio Sales era fitxar jugadors de tercera divisió, fer-los i vendre'ls. Bueno, Castelló sempre ha sigut un club venedor, formador i venedor. Però se vendrà el que se pugui vendre, no? També n'hi haurà que estar algun... No, tots els que juguen al Castelló no se poden vendre. I el Castelló haurà d'estar ahí, o hauria d'estar, dic jo. A tots perquè s'ha de vendre a tots. Deuria ser així, però... Ja, no ho sé, no? Ja, cada president... És diners. Ha mirat un porter que no jugué. Diria en Guillem. Va ser després molts anys. Sí. Però va fer un negoci redon. Està gràcia de porter. Me'l vendre al Madrid. Al Madrid. Que li va comprar un traje en el Corte Inglés antes d'anar allà, perquè sabia com és el Madrid, sí, efectivament. Bueno, estàs així dos o tres anys i coincides en una generació de futbolistes també bona, eh? En Racic, en Javier Beltrán, en Ibeas, Conde, Roberto, Ribes, etc. Kevin Ferrer, molt bé. En aquest moment hi ha una bona colla també en la província de Castelló de jugadors, fantàstics en el... En el Bovalari hi ha una sèrie de jugadors que han acabat... Hi havia una normativa que obligava a alinear a dos jugadors menys de 23 anys. Però això també va... La llàstima d'aquest moment és que don Antonio Sales o alguna persona de Castelló en afició i en diners, per supost, no haguera pogut mantindre tot allò, encara que baixaràs a segon, feres el ridícul en primera, però i baixaràs a segon perquè allí n'hi havia gent... Per lo menos el Javier Beltrán ha pogut jugar perfectament molts anys en primera divisió. Sí, Alberto sí, Ramírez sí. També. El Tico no va arribar a jugar i ha pogut jugar. N'hi havia... I mira, i Beas ha jugat i tot això. Conde ha pogut fer bona cosa, no se va fer. I bueno, sí, Roberto sí. Real, sent un xiquet i espectacular. Però me referís que en aquell moment estos xiquets tenien que estar Pepín Ferrer i jo i Rací, que érem, mos sentíem Pepín de Castelló i nosaltres els ajudàvem, perquè la gent que venia de fora anava contra ells, saps? Vull dir, a la gent, igual com Víctor ha tingut jo quan més tard ja, però nosaltres els hem ajudat, ells no tenen ninguna queixa de Pepín Ferrer i de Rací, nosaltres sempre els hem ajudat, cosa que no se fa sempre en tots els puestos, no t'ho cregues que se ho fan, que quan veuen a un juvenil no li ajuden. I se va llevar-me el puesto a mi. Sí, no te crec que ho fan tot. Una llàstima. I se aconsegueix una altra set la primera. Sí, el dia del Rayo Vallecano, també una altra vegada Castalia a tope, guanyem 2-0, tu marques un altre gol també, i el Castelló a primera. Per què tira jo per a? Que
Per què tires tu el penal? No, no me'n recordo molt bé, però a veure, jo jugava en el Castelló en aquest moment, don Antonio Sales, jo jugava a estall. No, bueno, a salari més estall, sí. Vale? El que se diu estall, d'estall, sí, sí. I si pujàvem jo tenia uns diners que els altres no tenien. Però Pepe Beltrán diu que el vaig tirar jo, me l'agrapo per un altre. Però no sé per què vaig anar i el vaig tirar jo, però no me'n recordo molt bé. El vaig tirar jo. També l'agrapo tan calar, que... Sí, però vaig convidar a la plantilla, cosa que la presidenta del Castelló no va fer. I a les dones. I a les dones i nòvies. I nòvies. Això ho digui més que res per la mala fama que té de no ser massa generós. I sa temporada en primera divisió, terrible, eh? Se'n va Robert que arribés a València. Claro, un draganic. Sí, però... Sí, no, anem a veure, però això en la pretemporada ja ho vam dir. Sí. Se veia vindre. Jo ho vaig dir jo, i entonces, clar, ho vaig dir, ho vam dir. I bueno, Chencho li va dir, va fer una entrevista a Antonio Sales i va dir que Planelles no cobra suficiente, que protesta. Anem a veure, jo no estava protestant, jo veia el que venia a veure. Si anem a jugar un partit de pretemporada contra el Logroñés, que és de segon membre, guanya 1-0, anem a Reus, que també és de segon membre, guanya 1-0, i anem a Benicarló i tenim problemes per guanyar el Benicarló, s'entén que quan jugues en primera divisió els has de tindre. El problema és que traspassa el Castelló, traspassa a Ribes i a Roberto, sí. I no renova a Draganic, que Draganic, sense vindre a Draganic no haguem pujat. Jugoslau que no haguem jugat 9 partits, però increïble, de lo milloret. I Antonio Sales, com era de l'Amèrica, pertenecia a l'Amèrica de Mèxic, no va voler pagar 10 milions de pessetes, perquè clar, això ja no el podia traspassar. Però això haguera pogut jugar fins als 38 anys. I després es van gastar en Touzón, tots aquests, Fran Amado, Òscar Ferrero. En Òscar Ferrero, el primer dia que el vaig conèixer, quan va entrar allí al Castalia, que estaven fent obres, com havien pujat, estaven fent obres. I estava per allí, mira com venia, que... i jo pensava, que tu, oye, tu treballes aquí? I jo dic, bueno, perquè tenia, anaves patarrat. Caminava en Xina. Sí, sí. Sí, aquí. És veritat. Sí, sí. Òscar Ferrero... El germà era molt bo. Sí. Enzo. Però ell era el menys bo. Òscar Ferrero li va fer un gol en l'esquena, en la xepa Arconada. Sí, sí, sí. Bueno, pues jo a Òscar Ferrero i a Mario Cabrera els vaig veure jugar en l'Huracán contra el València... abans de vindre, i això... Cabrera se va ficar 10 voltes davant del porter del València i no en va fer ni una. Se va plantar 10 voltes. I el va fitxar al Castelló. Així sí que va. Antonio Sales va veure i el va fitxar. A Cabrera. Però Cabrera tenia allò que fallava. Home, clar, però era impressionant. Corria com corria, i xica ràpid. Ostres, ràpid. Anava una moto. La segona època de l'ascenso... Dije que tenía 30 y pico días, pero yo creo que tenía 40 y pico, y se portó en carne de día. Y era una zona, claro. Corría como un demonio. En los dos temporales primeros con bastantes. La semana va a hacer más gols y... Sí, el van traspassar a la tia de Madrid, però i va vindre la televisió de Madrid, van vindre a fer-li ja perquè anava, bueno, i toca el balón, toca. I jo li vaig dir, escolta, Cabrera, vete a tomar por culo, lo tocaré jo. No n'hi ha manera que li pegara dos tocs, el balón. No n'hi ha manera. No, que no sabia tocar-la, si apenes... Però si ell corria, i bueno, ja me dirà, mare... Impressionant. Bueno, pues acaba aquesta temporada, tu continues un any més en segona divisió, però a mitat de temporada ja veus tu que... No t'agrada l'ambient que n'hi ha, Naya has començat a fitxar jugadors... Va portar de tot. Que aquesta temporada ruïna va anar bé, perquè vaig poder debutar jo. Va debutar. Gràcies a aquesta temporada. Gràcies a aquesta temporada, que eren tan ruïns i ja anem tan malament, van debutar gent del juvenil. Víctor debuté en un partit televisat contra el Betis, que el Castelló tenia el camp clausurat i l'Antonio Sales va aconseguir. Tu vas jugar allà en València, vas jugar? Castelló. Castelló, corret detrás de Gordillo. Vas córrer tot el partit detrás de Gordillo. Sí, però i ser partits... I si el partit s'hagués durat dos dies, hagués quedat 0-0, igual, eh? Sí, sí. Apagar la tele. Perquè si el televisió era un partit, la gent es veia tot. I Sales d'allò va treure diners. Que és el que comentàvem. Ell va treure diners... Ja.
Pues ja estem en l'any 83 i tu te'n vas al Borriana i allí sí, jugues encara una amateur, temporada. Amateur. Va ser una temporada interessant, saps? Allí te trobes la gent veterana del sí, Castelló, també, exjugadors. Allí, en el Borriana, no jugàvem bé a futbol, però estava Sant Millán, Juan Carlos Fabregat, Montañez, n'hi havia gent... Uh-huh. No jugà... Causanilles d'entrenador, Causanilles d'entrenador. però guanyàvem els partits, eh? No jugàvem bé a futbol, però guanyàvem partits. Vam quedar... A veure, el primer crec que va quedar l'Alzira, que era impressionant, el Mestalla, el Llevant i nosaltres. Us recordeu la eliminatòria de Copa que vau jugar contra el Castelló? Que allí pareix que van guanyar 1-2 i així vau empatar a 2 en Castàlia. Sí. Va estar... No, i això va ser a la teva època, després. Sí. Bueno, però este és Juan Planelles. Jo em pareix que hem disfrutat tots molt en ell. Continuem amb la història. Com han comentat abans, Víctor debuta en un partit televisat contra el Betis. Tu tenies 17 anys. Com te va acollir estos senyors allà al vestidor? Bueno, maravillosament. Perquè tu eres un xiquet, 17 anys. Juanito me dice, papada, corre. Papada. Ja tiraves a un metro i fe, l'agulla sí, al peu, dient. Ja on estic jo, perquè no la passes ahí, dient. Com ell la passava tan bé, te la donava sempre bé, pues ell se creia que tots podien passar-la com ell. Entes, no? I ese dia com t'enteres tu que debutes? I a més televisat, i tot? Bueno, jo ja estava entrenant, l'equip no anava massa bé, i ja entrenava en ells. Ja, bueno, l'any anterior vaig entrenar amb Paquito, anava dos dies a la setmana a entrenar, i aquest any bueno, ja estàvem ahir, bueno, i bueno, ja estava entrenant en ells, i bueno, estava Osman Méndez, i me va convocar bueno, i me va fer debutar. No? Tu t'has gravat aquest partit? Tancat, sí, el tinc gravat. El tens gravat, sí. L'has vist alguna vegada, l'has tornat a veure? L'ha vist avorrit, però l'ha vist, sí. Això t'ho pregunto perquè ell el té gravat. No, és que no vols poder... Pues acabem. Sí, tinc un molt bo que és d'aquesta temporada contra el Barça també. 4-3 en el Nou Camp, recordes? No, vaig donar dos gols, però se van ficar 0-1 gol de Lotina. Recordes, no? I van ficar a fer 15 gol 3.000, 3-1, 4-1. Es vau fer patir. I 4-2, 4-3. Aquest partit també el tinc gravat. Jo volia que me contaràs una cosa, un dels gols més importants de la teva vida, sense dubte, i molt recordat. Quin és el que s'ha recordeu tots, no? Quin és? No, diso. El de Valladolid, no? El de Valladolid, claro. El va salvar ese día, claro. Què passa ahí? No ho dirà. Tengo que preguntar igual al porter, para mí va a ser un golazo el porter. Va a ser la palometa, ¿no? El tema es que faltaven dos jornades para acabar la Liga. I en un empat... Jo i el Valladolid, Joan en Castalia, en un empat se salvaven els dos. Això és il·legal, no? Això és il·legal. No, això és matemàtic. Faltant un quart d'hora, un del Valladolid li va pegar un estranger que se'n ria, cadascú, el cabró. I la va fotre a l'esquadra. Li pegue. Home, antes d'eixir el camp van dir 0-0 i ja està. És dos al baix, no? D'acuerdo. I quan faltaven 20 minuts li pegue l'estranger aquell, la fiqui de 40 metres a l'esquadra, millor, 0-1. Què podíem empatar? Aquell vinga a fer penaltis al palo, rematar el canyís al palo, el porter l'agarrar i no podia marcar. Ja, l'àrbit, mira, penal, home, que és penal. No, pitonada. La gent xilla en tongo, és de Castalia. No me jodes, se n'anem a segon. I al final d'allà del córner va xutar el porter, va fer un poc la palometa que s'ha contat. Rapnik. I vull que ens parles una miqueta d'un personatge també molt estrambòtic que va passar per així, que va ser Birba. Birba te va enviar a entrenar a l'amateur. Tu estàs ja en el primer equip, pareixia que estàs assentat. No, jo estava ja totes les temporades, ja estava en el primer equip. Sí. Estava cedit després de primera un any a Villarreal, en tercera, quan feia la mili, i després jo estava sempre en el primer equip, almenys quan estava operat, que vaig estar, per desgràcia, vaig entrar diverses vegades a quiròfano. I aquest any vaig fer la pretemporada en Villafranca, entrenant normal, i va descartar tres o quatre jugadors, Birba este. Alfredo, ja no sé qui més, tots deixaven i canviar-se. A mi, me deixaven entrenar una hora antes, tots anaven en camiseta roja, i m'hi donaven una groga, i dic, vostè pot correr per el campo, però una hora antes. I jo pegava voltes, feia el tren d'entrenament, me dutxava, i després mira com entrenen els altres. I els altres els deixaven i no vos veuen ni jugar, eh? Perquè si en Villafranca, la patxanga la fèiem en un bancal, no? Entrenem a l'hotel L'Om, camp de futbol no hi havia. No, hi havia dos porteries i un bancal, a Xina. I ixe, se ficava crema, se llevava els calcetins, i se ficava a prendre el sol, l'entrenador. I en una patxanga, en un bancal, on te tenia que veure jugar? I van jugar un partit de pretemporada contra el Villafranca. I van baixar i sense dir res va dir este i este, fuera. I este, tu no t'has portat mal, tu pots entrenar una hora antes.
hasta que el van tirar al segon partit, però sí. És un personatge, imagina't-ho. Sí, sí. Té una foto en Lucien Müller aixina en el ministadi i diria que era amic d'ell. La porta en la cartera. En Kubala. Sí, sí. Un personatge. Sí. Claro, estàs un any cedit al Villarreal, tornes així, estàs diversos anys. Això va ser després de l'any de primera, sí. Estàs cedit, després de Joan Juan, sí, sí. L'any de Sedans. Correcte, sí. Vaig anar a l'Emili, bueno, vaig trencar el tobillo en la selecció espanyola en Finlàndia, al Campionat d'Europa, per els dos costats. I quan vaig vindre, vés tenir a la mili, que tal, me recupera i tal, i bueno, me va tocar anar allí perquè si no m'hagués xupat moltes guàrdies a Muntanya Negra, és el que te digo, no? I vaig entrar en el Villarreal, en el puesto de Pedraza, que era el jugador del Barça, sí. Que ells estaven en govern militar, i en el puesto d'ell vaig entrar en el Villarreal i en la mili, perquè si no m'hagués xupat 18 mesos a Muntanya Negra, imagina't, saps? Estic al Villarreal un any. Pues este Pedraza, que i després ja vaig tornar. Pedraza fent la mili en Castelló, va estar entrenant amb nosaltres i no va voler. No el van voler perquè era xicotet, van dir, que no era molt alt. I va anar al Villarreal, va jugar a l'any siguent, va anar al Barça en primera. Sí. Normal, sí, sí. Hi havia molts fent la mili aquest any, està González, tal, en el comandant Vega, i segur que està el cupo complet. En l'última temporada que vau jugar en Castalia, que la següent va ser en el Marquina, la temporada el Castelló està a punt de pujar, que Pedrito organitza el pitxitxi de segona, i va ser un magnífic. Jo van tindre, van jugar tot l'any, i està a punt de muntar. Sí, sí, sí. Partit, sí. És que vau empatar tres partits en casa, seguís a zero. Van tindre opcions, també estava bé, l'equip hoy estava en tal Dunai. Dunai. Bueno, sí. Primer Dunai i després Roberto. Primer en tal Dunai i després Roberto Gil. En Roberto entres més en l'alineació, tu. En Roberto. Va jugar jo. Va jugar més de 20 partits. Que li anul·len un gol a Ximent, que hagués sigut al millor el punt que va fer, perquè va pujar el Sabadell. Va pujar el Sabadell i nosaltres no. Una millora que hem estat dalt, sí, de veritat. Sí, sí. Allí va haver Garragor i l'Angara, va ser l'àrbitre. I després puges en el Castelló, bueno, en el Marquina, és que anem una miqueta ràpid. Sí, perquè el Castalia una altra vegada, bueno, ja va inaugurar Castalia. Inaugurem Castalia, tu jugues el partit inaugural. L'Atlètic de Madrid. Dos temporades en... Sí? Una altra vegada contra l'Atlètic de Madrid. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, es fan un homenatge. Això va ser el vell Castalia. El vell Castalia? El vell Castalia. Correcte, sí. Claro, sí, sí. Aviació, era l'Atlètic Aviació. Sí, però és que este senyor va inaugurar el nou Castalia. El nou contra l'Atlètic Madrid, sí, sí. Que jugava futre. A l'època era quan jugava estava futre. Jo tinc la camiseta de futre, me la regalaré. I Tomàs Renyones, que pega patades doblades. I la temporada 88-89 pugeu a primera. També una altra generació de futbolistes espectacular. En Emilio, Ximet, Javi, Manchado, Alfredo... Molta gent de casa, tot. I després gent bona de fora. Vam fer una mescla d'entre Pepe Mel, Jordi Vinyals, Alejandro també, no? I Cabrera, que també. Mario Cabrera. Sí, sí. Aquesta és ràpid, Alejandro, lateral. Vinyals en l'ascenso, sí, en primera ja no. No el van renovar. No va tornar a jugar, no. Hi ha tres jugadors que han ascendit dos voltes a primera. Un és Juan, Pepín Ferrer, José Ignacio Viña. I la temporada que pugem, l'últim partit que jugué Viña és el 6-0 contra el Castilla, que li serveix d'homenatge i no li renoven per l'any següent en primera. No. Ell diu que li va fer creure que havia jugat 9 anys i com a 10 ja no li tocava homenatge, però ell va jugar 10. Després, Víctor, no sé si t'atreveries a contar quan la jornada antes, quan nosaltres guanyem al Barcelona 1-0, gol de penalti, la jornada antes... Contamos un poco qué va a pasar en Mallorca. Bueno, pues es una anécdota graciosa, ¿no? Yo estaba anaet jugant de titular normalment i bueno, ese día el míster Luche dona la charla i fique a Walter Pelletti, un uruguayo que hi havia. I jugàvem a les 10 de la nit, pareix. I jo les 6 de l'esperada dona la charla i tal, i em fa claro, dime, cague, no, hostia, està al banquillo, la mare que la pari Luche, no sé què, i me unfle d'ensaïmades, me mitja igual 12 o 14 ensaïmades. Dic, les 10 de la nit, si tinc que eixir, serà la segon part, les 11 de la nit m'haurà fet la digestió. Al minut 3 li peguen una colza, li trenquen el tabique nasal i me toqui sense calentar, saps? I als 20 minuts ja estava vomitant allí a la banda, saps? Ensaïmades. ¿Estás bien, Víctor? Luche, digo, estoy de puta madre, mister. I vaig a tot el partit, bueno, i vaig. Guanyem? Va empatar a 1. Empatem a 1. I el dissabte era així contra el Barça, però no estava Pedrito, no sé què passava, que tirava els penals i van fer un penal, minut 41, Mario Cabrera, tots al camp, però ningú agarra el baló. I ja el tiraré jo. I està Zaki Badu de porter.
sí, sí. I no res, això, bueno, vaig fer gol i ja està, no? I després així no es tira, eh? I ja el vaig tornar a tirar contra el Barça, ja, pues ja l'agarré jo i el tiré, ja, no? Li fas el gol a Zubizarreta i guanyem 1-0 al Barça, quasi res, eh? Hombre, quasi res. Va ser un més bo, eh? Va estar molt bé. Estes magdalenes les van repetir 4 o 5 vegades a la tele. Sí, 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 sí. El Castelló descendís i tu te busques el jugar a futbol per ahí. No van renovar contra ningú, claro. Esto es que vam agarrar contra, menys Javi, sí. Crec que ell, Alfredo, no sé què més, és que no m'ho donar ni opció a parlar. Nosaltres ens haguem quedat, eh? I va ser quan vam anar al Villarreal, o no? Sí, sí. És que vam anar al Villarreal, vam muntar al Villarreal i així se'm van anar 2 anys. El Castelló va ser per circumstàncies molt rares dins del vestuari i en l'entrenador. No, home, vaig ser perquè no van voler gastar-se 30 milions. Va haver un moment que jugava a Logroño així, David Vidal, l'entrenador. I va vindre, i va dir, David Vidal, això va vindre. Si nos dais 30 milions, ganáis el partido. Ganáis el partido. Nosotros estamos primados por 30 milions per a 3 equipos, que estan jugant-se el descenso. I en aquell moment la directiva va dir que no, que mos queda aquest partit encara, i mos queda anar a Oviedo, i que nosaltres podíem guanyar-lo, en veritat, en un empat, podíem guanyar-lo. Total, que jove el partit, es comencem pim pam pum, bocadillo d'atún, 1-2 i que va a casa. I l'últim partit d'Oviedo, que se jugava en la UEFA, ja ho sabeu tots. 5 o 6 van ser, no sé com va ser, que jo no vaig anar. 3-0. Però si en 30 milions, el Castelló està salvat, el que no van voler. I el perquè veig que el futbol a vegades... Sí, no, però Víctor, a lo que m'agradaria era que el Castelló a mitjan temporada estava bé, estava a mitjan taula. No, la primera volta està en dalt, està més 15 o els quarts o els 15. Pedro va començar, Pedro Canillas, una temporada espectacular com a golejador, va fer 4 gols al Tenerife, anava pitxichi en Hugo Sánchez, i a partir de la segona volta la cosa se destorbe, ve Dobrovolski, que és un gran jugador. Espectacular, és Dobrovolski, sí, sí. Però l'equip al final se'n va avall. I per mi lo lamentable és que després els jugadors que de veritat havíeu de casa, havíeu tirat allò que va abans els anys anteriors, no se vos renove. I els diners se gasten en altres jugadors que no s'havien gastat. Lo normal era si... Perquè Pedro Alcañiz o Ibeas o Alfredo o tu... Cobrava més Blada en la de Noi que van portar aquell? I després... Cobraré més d'ixe que 6 de nosaltres. I després van dur a Valentín, a Guillermo, a Juan Carlos... Ara tenien 200 i pico milions de superàvit i sang, clar. Se van quedant. Ahir n'hi havia moment, jo ho vaig viure com a col·laborador de premsa i jo, part de la culpa, perquè el Castelló va baixar per un punt, part de la culpa és de l'enemistat entre els periodistes o periodistes d'aquell moment. Castelló ja és una capital que està fent-se gran i n'hi ha enemistats i periodistes... Home, sí, no hi havia estabilitat. No hi havia estabilitat, però a part d'això... Joan, ho saps tu, si te venen un dia penúltim partit, venen i te diuen 30 milions i salvat, però normal, és que diuen, ja, 30 milions i 2 punts i cap a casa, ja s'ha acabat. Que diuen allí, serem més ric del cementari. Te'n vas del Castelló i tornes una tercera època, etapa. Una altra època, després ja vaig anar al Cobra, bueno, vaig anar del Villarreal, vam muntar el Villarreal, vam estar en segon, a l'Onda, bueno, vam estar al Cobra, en el, bueno, en els puestos, en el Torre Blanca, en el Catí, en... Però quan arribes així... I torne en 37, 38 anys, està Paco Causani, jo vaig contar com me va fitxar, perquè és molt bo el fitxatge. Com? Veia pel carrer, allà anava, allà anava. La zona de Fadrer que veig jo, i me mirava, Paco Causani, i me deia, hòstia, Víctor, estàs en forma, vine... i provaràs, dic, Paco, no em mereixes, dic, estic en l'Alcora, entrenant allí els amics, jugant en preferent, de puta mare, olvida't, i fe, vine, que estàs prim i me fa falta un tio com tu al mig del camp, dic, Paco, no em mereixes, i a la tercera vegada li dic, mira, si vols, vaig un dia i entrene, me fitxes o no me fitxes, patxanga en el camp de terra, Juanito, escolta, que això és molt bo, mig camp, patxanga de mig camp, a la primera que toque, pum, volea i la fique dins, i pum, la segon que toque, una vaselina, gol Cazangroni, gol, camp de terra en el Boalar, i s'arriba a l'orella fa, dijous fa, no te lesiones, que el diumenge eres titular. Aixina. I aixina va ser, eh? I aixina va ser. Dijous, home, recordo que el divendres estava Pedrito Alcañiz, també estava manxado. El divendres entrenàvem i fiquem el test de Cooper, sé que pèiem 13 voltes a l'hòstia. I, clar, es comencen a tirar i estava Jordi Masnou, Juanín, i hi havia uns que corrien com a motos. I a la tercera volta, en el camp de terra, al volar, dic, hòstia, estos me doblaran a mi, m'entra vergonya. I jo esforçant-me con la mare que ho ha parit i me doblaran. I Sarri me diu, que te doblen és igual, no te lesiones, eh? I Pedrito Alcañiz i jo anem de cotxes coves, dos. Aixina, espectacular. Ixa temporada, en Paco, la veritat que va ser memorable. Ixa temporada, lo que passa és que en els despatxos
San Mateo, Lausín, Peteiro... No, claro, ahí no van cobrar, yo no vaig cobrar ni un mes, ahí. Ahí van anar i van dir... No vas cobrar res? Sí, home, me va tocar fer-me de l'AFE i denunciar, i l'any siguent va pagar Toni Bonet. Conrado... Ni un mes, però ni un mes ni una peseta, no és res. Que, és que molestan aviant. Bueno, pues, ja terminem, ja. No res, simplement... vols acabar d'alguna manera la història? La història des d'entonces, pues, anys en segona B, el 2005 pugem a segona i va arribar a Castelló. Jo només volia dir dos paraules per acabar, si voleu fer-vos alguna pregunta i si no hi ha manera. No, és que no n'hi ha... Volia dir-vos que este club ha passat per èpoques molt ruïnes i és un club que ha complit 90 anys. Va ser el club dels nostres abuelos, dels nostres pares, dels nostres i ara dels nostres fills. Jo a aquesta gent que ha tingut tanta pressa per acabar en este club i que han volgut refundar o fer altres clubs en Castelló, es diria que això en altres puestos en general no funciona. Però crec que després de 90 anys el poble que ignora les seues raels i que no lluita pels seus símbols no es mereix que es diguin poble. I crec que el Castelló ha sigut sant i senya d'esta ciutat i d'esta província, encara que alguns es pese, durant 90 anys. No us puc dir-vos que gràcies per estar així i per favor. Gràcies.